Molt bona tarda. 5 minuts i seran les 7 i us saludem en directe des de l'Ajuntament. El Saló de Cent acollirà en breus minuts l'acte de lliurament de les Medalles d'Honor de Barcelona, unes distincions a persones i entitats exemplars de la ciutat que enguany arriba ja a la seva 18a edició. 25 són els premiats, els que reconeix aquest vespre el Consell Plenari i també els diversos consells de districte, 25 noms propis amb trajectòries, com us dèiem, exemplars i aportacions a la ciutat des d'àmbits ben diferents. Avui recolliran la seva medalla personalitats del món de la cultura, la ciència, l'acció social, la història, l'empresa, el comerç o l'esport, entre d'altres. Els guardonats signen el llibre d'honor, ho van fent d'un en un, Ada Colau, l'alcaldessa, els va rebent, i la Laura, la nostra companya, Laura, ha estat fa una estona ja en aquest saló, en aquest, despatx, parlant amb alguns dels guardonats aquí a BTV, i fins les 8. Aquest acte de lliurament durarà aproximadament una hora. I també per Gràcia rebrà avui una medalla la Unió Excursionista de Catalunya de Gràcia en el seu 75è aniversari. Estem a l'espera per la seva tasca també d'acció social inclusiva al districte, com us dèiem, ara mateix la excel·lentíssima alcaldessa Ada Colau, qui donarà pas, obertura a aquest acte de lliurament de les Medalles d'Honor de Barcelona. En un dia tan especial, sigueu especialment benvingudes i benvinguts al Saló de Cent, al saló institucional d'aquesta casa, de l'Ajuntament, que ha de ser sempre la casa de tothom, la casa dels veïns i les veïnes de la ciutat, però especialment en un dia com avui, en un dia tan significat on es donen precisament les medalles d'honor a la ciutat. Molt bona tarda. El plenari del Consell Municipal, en sessió del dia 5 de maig del 2015, ha acordat atorgar la medalla d'honor 2015 de Barcelona als ciutadans, ciutadanes i entitats que proposa aquest Consell Plenari i els respectius consells de districte com a mereixedors d'aquest guardó perquè amb la pràctica de la seva labor professional o social han contribuït al desenvolupament de la consciència ciutadana, virtuts i valors cívics. A la Unió Excursionista de Catalunya de Gràcia, en el seu 75è aniversari, en reconeixement de la seva tasca de foment de l'excursionisme català i defensa del medi, recull el senyor Jordi Ribé Bargalló, president de la Unió Excursionista de Catalunya de Gràcia.